Tots a la dreta a la mà. Bueno, ve transcendent tots tres moviments, perquè te van a fer contra, Baratuen. Bueno, equipo, es hora de explotar. Una vez. Era, més ràpid. Dos, eso es. Wow. Igual, uppercut cross. Hey. Hora de explotar. Un poco más. Muy careful,
paréntesis. Más adelante.